finals del segle XIX apareix un nou moviment que anomenem simbolisme, que busca símbols en la vida, com aquests que tenim aquí, com aquesta font, com les finestres neoàrabes, neomudèjars, neogòtiques, que ens teletransporten a un altre món. Els dandis, els nihilistes, els decadentistes no volen viure en aquest món que està dominat per la màquina, pel materialisme, i a finals del segle XIX, repeteixo, ja com un moviment postromàntic que encara s'aferra al passat i que vol viure en el passat. De manera que apareixen arquitectures com aquestes, com patis andalusos en ple segle XIX, a finals del segle XIX, com esglésies neogòtiques, que el que fa és que nosaltres visquem a dins de l'art, visquem en ple hedonisme, siguem uns dandis que fem de la nostra casa una obra d'art. Això és el que el modernisme vol, això és el que el simbolisme vol, viure en l'art. Més a la meva classe.